En aquesta pràctica de física, vam realitzar un aerogenerador casolà per comprovar experimentalment com a través d'uns imants i unes espires podem aconseguir crear corrent altern a partir del vent. Construir aquesta turbina ens ha permès estudiar i entendre com funcionen els molins de vents i quin és el fonament teòric que explica l'energia eòlica. En els parcs eòlics trobem un conjunt d'aerogeneradors que transformen la força del vent en energia elèctrica. Aquests disposen d'un panell a la part superior que els indica la direcció del vent i els permet orientar-se automàticament. Llavors trobem tres pales que giren sobre el mateix eix i giren gràcies a la força del vent, és a dir, gràcies a l'energia cinètica que està continguda en les corrents de vent. Aquestes estan unides a l'aerogenerador a través de la boixa, que alhora està acoblada a l'eix lent, el qual es diu així per girar a la mateixa velocitat que les pales. Però per poder produir electricitat és necessari augmentar aquesta velocitat. Per això trobem connectat a l'eix la multiplicadora, que eleva tal velocitat més de 100 vegades i la transfereix a l'eix ràpid, el qual gira a més de 1.500 voltes per minut. L'eix ràpid està unit a un generador, el qual aprofita l'energia cinètica d'aquest eix per transformar-la en electricitat, una forma d'energia fàcil de transportar i d'utilitzar. Experimentar el vent, vam crear una turbina del vent que ens produïa corrent. Ho vam fer utilitzant aquests materials.